aprovació del compte general d'Ajuntament corresponent a l'exercici 2007B, del 2007-2009. Sí, gràcies, Toni. Bé, no hem de debatre res, ja se va debatre el seu dia a la Comissió Especial de Comptes i d'Hisenda. L'únic que feim avui és dir que el compte general 2007, ara en aquest cas posteriorment 2008 i després 2009, han estat exposats en el BOIP sense que hi hagi hagut estat en termini d'exposició pública de dia 15 de febrer del 2011 a dia 15 de març del 2011, sense que s'hagi presentat cap tipus d'al·legació ni reclamació, i definitivament aprovam els comptes 2007 en aquest cas, tant si es vol aprovar tots junts o un per un. Ja ho vols fugir res. Hombre, en principi, no sé, dona-li senyora bona al regidor d'Hisenda perquè hem arribat quasi, sí, a la fi hem arribat en els comptes de l'any 2007, 2008 i 2009. La veritat és que podem repetir un poquet el discurs que hem fet ara fa una estona en les responsabilitats i en els temps que un té per fer la feina i no ho sé, Pep, crec que era un tema que ens han estat reclamant aquesta informació, crec que del Tribunal de Comptes o no sé, o de la sindicatura en reiterades ocasions, i no hi havia manera de poder-les treure. Hombre, crec que és un logro per part teva aconseguir-ho d'un, o que no sigui ja de la recta final de la legislatura. No tot ens estendrem per el simple fet de que en la gestió econòmica no hem estat d'acord durant tota la legislatura de la manera que l'heu duita. Molt sap greu, malament tu no ho creguis, veure que cada any la liquidació dels pressupostos van en sentit negatiu, que els pressupostos de cada any van de manera negativa sense inclús reconèixer la totalitat del gast i les obligacions que té l'Ajuntament, i clar, no combrellam amb aquest tipus de gestió i el nostre vot serà d'extensió. No, bé, el meu vot serà d'extensió perquè desconec aquest tema amb la profunditat que m'agradaria i per tant m'abstindré. I doncs passar a votació, proposta d'exercici 2007, vots a favor, abstencions, proposta, bé, el 12, proposta d'exercici 2008, vots a favor, abstencions, i el 13, corresponent a l'exercici 2009, vots a favor, abstencions. Bueno, passarem a la part de control, a la ventana de resolució de Baudia, 344 del 2011 a 525 des del 2011. Ara és a dir, bé, no és part de control. A la ventana, acord junto a la local, de 2 del 3 del 2011, 15 del 3 del 2011, 29 del 3 del 2011. Sí, arriba. Sí. A la Junta de Govern local de dia 2 de març veig que hi ha un acord de reconèixer un deute més de l'Ajuntament. Des Consell Insular, la quota de ser preissal del 2009, que són 157.000 i pico d'euros, i m'ha cridat l'atenció que això estigui sense pagar de l'exercici 2009, perquè l'any 2010 també està pendent de pagar. I va haver, record aquest cas amb el Consell. En Norberto, bueno, intervenció, m'ho va comentar que per un error, a nivell de partida, no se va pagar els incendis del 2009, i ara, de fet, varen dotar en el darrer pressupost una partida doble, tenc record que m'ho va comentar, per pagar els dos anys de cop. Ell va assumir una mica la meva culpa. Pens que va ser un error més administratiu que una altra cosa. De totes maneres, quan vengui li poden demanar més detall.
Hem d'entendre que és un error de l'interventor, eh? Si no hi ha res més... El govern de dia 15 de març. Veig que hi ha un conveni amb la Conselleria d'Educació. Un conveni amb la Conselleria d'Educació per dur a terme treball de conservació, manteniment i millora del centre docent de titularitat pública de segon cicle d'educació infantil i educació primària de les Illes Balears. I era conèixer un poc a veure aquest conveni, perquè clar, no està escrit aquí, només hi ha aquest conveni, però conèixer un poc d'aquest conveni, pues, fins a on arriba, quines són les obligacions de l'Ajuntament, com participa la Conselleria en aquest tema, si teniu... Sí, en el conveni se regula un poc les obligacions que tiene l'Ajuntament y las que tiene la consellería, pero no están todo muy, muy definidas, es decir, que es como cada año, ellos te mandan siempre cada año un convenio, le llaman convenio, no sé por qué, para que tú sepas las obligaciones que tienen como ayuntamiento y las que ellos tienen, para que no andemos, el director pide, por ejemplo, los directores piden cosas y te dice la consellería, no, esto lo tiene que pagar el ayuntamiento. Es decir, que no tienen a veces muy claro cómo, dónde están los límites. Y si es porque tú lo has conservado bien, pues entonces lo tiene que pagar el ayuntamiento. Es decir, que es un poco complicado, pero sí que están, yo te los puedo pasar, los que ellos consideran que tiene que pagar el ayuntamiento y lo que tiene que pagar la consellería. En caso de averías, en caso de... Te lo puedo pasar. Que no quieras, para que sepa dónde están los límites. La verdad me gustaría tenerlo, porque cambia cada año, según dices. Sí, cada año yo creo que mandan mantenimiento, cómo se puede hacer el mantenimiento. Sí. Bueno, si me puedes facilitar una copia y así nos enteramos un poco. De... ¿Hay alguna propuesta? Sí, la dupo nada. Duc una proposta, un senyor secretari, que vist els temps que estem i per donar-li, revestir-la una mica de major pes, diguem, fa referència a una sol·licitud que m'han fet una comunitat de veïnats de Calabona, que s'han posat en contacte amb la Carme i amb jo mateix, referent a la platja que hi ha davant el carrer de Xaloc, que, bueno, bàsicament el que demanen és que es ple insti a l'autoritat competent a, bueno, que se'n cuidi un poc i posi arena, ja està, que segurament no enguany, però de cara a l'any que ve. I jo una mica m'he permet la llibertat de redactar un poc aquest document, que el que ve a dir és el següent. Vista la sol·licitud presentada per l'ON J. Dix en data 23 d'abril 2011 en nombre de revista d'entrada, no sé que no veig que hi hagi cap número aquí, potser la còpia no li varen posar. Això era de dissabte, no sé. Segons el qual se demana la recuperació de la platja situada davant del carrer de Xaloc de Calabona pel que fa a la restauració d'arena i habilitació d'un espai més apte pel bany, vist que l'esmentada sol·licitud s'hi anexen guies turístiques de Mallorca, que se diu Explorer Mallorca de Complete Guide, allà on s'hi especifica literalment al sud de la badia d'Artà hi ha Calabona, el seu paper és un port pesquer que s'ha ampliat amb tres platges fetes per l'home i ara és un bon lloc per practicar-hi esports aquàtics, la qual cosa ha perdut totalment la seva validesa, vist que l'esmentada sol·licitud s'hi anexen 96 firmes de veïnats amb les corresponents signatures i DNI, 13 dels quals pertanyen a negocis i comerços de la zona que veuen minvada la seva activitat comercial per mort d'una afluència dels banyistes quasi ben nula, desitjo instar com a regidor de comerç al ple de la corporació que de manera unànima sol·liciti a l'autoritat competent de marcació de costes de l'Estat de les Illes Balears a les Illes Balears la neteja de la platja situada davant del carrer Xaloc de Calabona, restaurar l'arena i les roques que la mantenien de manera permanent i recuperar la platja com una zona més apta pel bany. Això és una mica el que transmetre el sentiment d'aquesta gent i jo penso que si es ple ho demana de manera unànima, doncs aquesta gent tindrà més força i penso que és una acció, doncs, positiva.
Bé, nosaltres, per la nostra part, se pesava que, ja no sé si això fa molt que ho van demanar o no. No, dia 23. Pues, no tenim cap inconvenient, hem de ser recuperi al revés, nosaltres sempre hem estat a favor, perquè les zones de l'Ebre que no són aptes per bany, l'hem vistat la llum verda que nosaltres hem pogut sempre, qualsevol lloc, perquè pensam que una zona que es pot convertir en bat, una zona de cantivats, no, però una zona que és recolza, que la part en el desentar i que se pot adaptar més, o sigui, ser una plaia sempre molt més adaptiva que una zona que no se pot, sobretot utilitzar per el que la gent vol, que al final es prenen un poc de sal i en vista que no hi ha res que no digui que aquest i aquest espigons, la zona que s'han fet, hagi causat cap mal, pues, si la negociació de costa ho vol oportú, nosaltres hem intentat de donar suport a que se pugui recuperar una zona d'aquestes. Bé, només dic que vivim de lo que vivim, mos agrada, no? O sigui que endavant. Bueno, jo el que me pensava que potser aquesta playa s'instava les concessions de les playes fent el segon quines, que no eren tan rentables. Això ha de fer la concessió, perquè potser és que costes no es podria contestar això, m'entens? Nosaltres podem instar a costes a demanar-li això i tot el que sigui, perquè al final això es va per i beneficiós per el poble. Però aquí jo crec que també s'hauria d'instar, ben igual com hi ha la platja de Cala Millor, que la cabeta petita també se'n cuida el mateix concessionari que té la platja grossa, per tenir-la en condicions, a lo millor instar en els que tingui la concessió de la platja del davant o d'aquella zona d'allà que sigui més rentable, i està també que ja ho tinguin, això, si ja en guany no ho heu fet, ja pensava que això se tenia en compte per el pròxim, o per la pròxima activitat que verò, potser tenir en compte que aquestes playes s'hagin de cuidar i que s'hagin de gestionar des de l'Ajuntament i a través de les concessions que se facin. Dic jo, és una proposta més. Que, vamos, va bé dur la proposta aquesta i la votarem a favor, però dic que potser no sé que quan se faci una concessió se tingui en compte que se neteja d'altres que no són tan rentables. Bé, jo crec que veig a la proposta que més que neteja demana restauració d'arena. Crec que la part forta de feina és la restauració d'arena, no se neteja. Se neteja, crec que sí que s'ha de fer un incís a la concessionària perquè ho dugui en condicions, però crec que el problema fort és la restauració d'arena, que s'ha anat minvant moltíssim. Per tant, també donen suport. Jo, si vos puc ajudar, recordant una cosa, crec que aquesta zona, anys enrere, tenia un concessionari. Hi havia qualcú que però així com s'ha anat davant aquesta zona, doncs ningú, quan l'Ajuntament treia aquesta clara a subhasta, quan ningú s'hi presentava, perquè podria haver de 90 dies bons, de la millor aprofitar de tal, no? Per tant, s'ha de convertir en el Levante, que dic el Levante, perquè és el que està de vora, doncs té unes condicions, ha de complir, ha de complir, tot és modificable. M'agrada per matar que m'ha sortit a riar quan sent que tu dius que no pensava per què estaves a la posició. Quan diu l'equip de Levant que te pensaves que volien fer cada cosa, és que no penso que estava part de l'equip de Levant. M'agrada per matar que faig una riar, perquè clar, ja no em poden agafar, però jo me causa per cert gràcic que volia sovint llençar mensatges des d'aquí, però és igual. He dit que me fa certa gràcia, no cal que mires res, t'agradesc la sinceritat. Perquè nosaltres veiem com funciona com a equip de govern. Però no, tornant al tema, que sempre és un tema dedicat, de manera costes que mirau-vos a tal i cada dia el que us ha costat. Altres èpoques se duen a plaia, eren a segons quines plaies i mirau-vos a què serà allà. Vull dir que aquesta d'aquí, ojalà se pugui tornar a recuperar, de tal, i es recupera una zona de segons de plaia, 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 estic de casa de veure un pec que només no faré de donar costes que se'n pugui de tornar a restaurar això com una plaia.
Hi havia una idea de part, inclús de fer una possible terrassa de fusta un poc més elevada, perquè pagui de metres, tipus passeig, per poder aprofitar un parc, però mai hi ha estat una sola de bany. Sola de bany, potser si un tren trobi que queda més remei que fer un projecte de restauració, d'enviar-lo a Castri, que Castri l'envia a Madrid i l'autoria de Madrid. Però ara la tot donem suport perquè pensem que és una cosa de bany. Per il·lusions. No, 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 mira, Damià. Jo aquesta proposta l'he vista com tu avui. Jo he fet una altra proposta perquè a lo millor dona i té un sentit. El que acaba de dir Calaguda és una platja natural. I els problemes s'han tingut a l'hora que des de costes de l'Administració de Medi Ambient prenguin una decisió de dur arena a una platja natural. Imagineu-vos una platja artificial, està molt bé fer tot el reunió que vulgui i tal, però a lo millor hem de tocar els peus en terra. I això és el que jo he dit. Com això, jo no havia tocat ni sabia res d'aquesta proposta, per això he dit, dic que abans... No, no, no. Que no pensava que ho havíeu fet així de sant, també, i tant que tu pensaves que ho havíeu fet així de sant. Bé, si puc fugir un poc de llum en aquesta platja, fa molts anys que no estava en moltes projectes, de les platges que fèiem, i sí que no treballava fer més embossades o més embossades en aquest temps, hi ha un sol que hi ha més que d'anar a terra i surten moltes reclames també dels agents, i sí que sí que són la concessionari que té l'altra platja arribava a un acord de que aquesta la mantena tot de papers i va ser clar, quan vam aixecar ja de fot allà, rec de tota la guarda, d'algú no vaig a sentir ningú. Però bueno, això va quedar, se mantén tot. Bé, de xerrant, de voler més les propostes... Sí, no, d'acord, però si veu que jo vull fer aquella cosa que se manté neta de paper, de bosses, de brutó i tota aquesta història. I vaig a fer la proposta. És proposta urgència. Bueno, és urgència. És urgència. I vaig a fer la proposta. Disculpe, senyor secretari. Vamos, es principal.